moltes gràcies per la invitació. Molt contenta d'estar aquí amb vosaltres per parlar-vos una mica de la recerca que fem en el grup LENS, que té un nom així en anglès, que és Laboratory of Electronanoscopies, Laboratori de Nanoscopies Electròniques. Aleshores, el que farem és com una pinzellada de què és la nanociència i de quina manera veiem les nanocoses, que són coses molt petites. I per tant, farem una mica d'èmfasi en això, en com veiem les coses a la nanoscala. Si teniu dubtes, preguntes, comentaris, no dubteu en interrompre a qualsevol moment. Anirem fent. La nanociència ve del nanòmetre. El nanòmetre és aquesta unitat de mesura que correspon a 10 elements 9 metres. O sigui que més o menys, si sabem el que és un metre, un nanòmetre és a un metre el que una canica, una vegada d'aquestes de jugar al pati de l'escola, és el planeta Terra. O sigui, és una cosa com molt petita. I parlem de materials a la nanoscala. Els materials a la nanoscala són aquells que tenen com a mínim una de les seves 3 dimensions, que és de l'ordre dels nanòmetres. Pot ser que tingui només una de les 3 dimensions de l'ordre dels nanòmetres, i llavors en diem que tenim capes primes, o podem tenir 2 dimensions nanomètriques, aleshores tenim coses tipus nanofils, nanotubs, o 3 dimensions nanomètriques, i aleshores tindrem nanopartícules. O sigui, estem parlant de materials que són molt petits, però si només el seu únic interès fos que són molt petits, podria ser interessant, però segurament no estaríem avui aquí parlant de nanocoses, de nanociència. Els materials que són molt petits, els materials que són nanomètrics, tenen una sèrie de propietats que emergeixen del fet de ser efectivament petits. Les lleis de la física són sempre les mateixes, però a vegades els efectes que predominen en una escala o en una altra són diferents. Per exemple, podem tenir efectes que tenen a veure amb estadística. Si jo tinc un material que té diferents dominis magnètics, tothom sap el que és un domini magnètic? Tothom sap el que és un imant? Sí, doncs com un material que dintre seu té molts imants petits que es van cancel·lant entre si, de manera que al final no hi ha propietats magnètiques, perquè hi ha uns imants que miren cap amunt, uns que miren cap avall, i al final la suma de tot és 0. En canvi, si fem el material prou petit com perquè el material en si només contingui un d'aquests imants, de sobte sí que tindrà aquestes propietats magnètiques que buscàvem. Això ens referim quan parlem d'aquests efectes d'estadística. Hi ha coses que a vegades amb materials més grans es cancel·len i en materials petits aquestes cancel·lacions no passen. I aleshores tenim unes propietats que són diferents que quan teníem el material així agafat, el que en diem en bulk, o sigui, material dels que estem acostumats a veure, els que tenen les dimensions habituals del món que ens envolta. També hi ha efectes que tenen a veure amb la relació entre àrea i volum. Imagineu que jo tinc com una bola de plastilina d'aquesta mida. Us podeu imaginar quina serà la superfície d'aquesta bola de plastilina. Ara jo separo la bola de plastilina en 2. La massa i el volum seran els mateixos, però la superfície que tinc disponible serà més gran. Si jo torno a dividir aquesta bola de plastilina moltes vegades, finalment aconsegueixo tenir molta superfície. I això que els interessa als nostres veïns de la Facultat de Química. O sigui, als químics els interessa tenir molta superfície disponible perquè les interaccions químiques passen a la superfície. I què més passa a la nanoescala? Doncs passa que, com us deia, les lleis de la física són les mateixes a tot arreu, però els efectes que dominen a les diferents escales no són sempre els mateixos. I el que apareix d'una manera molt clara a la nanoescala són els efectes quàntics. Anem a parlar una mica de quàntica.
Què vol dir quàntica? Doncs si pensem en la pròpia paraula quàntica, el quàntum és com un paquetet. Quan diem que hi ha propietats que estan quantitzades, vol dir que només les podem intercanviar en paquetets. O sigui, jo, com per exemple la senyora de la primera fila, si vull passar com una quantitat d'energia, només li puc passar com un paquetet d'energia que sigui com un paquetet de sucre. Aleshores, si jo li passo moltíssima energia, no es veurà que li estic passant en paquetets individuals. Però si li passo molt poca, sí que veurem que no li puc passar qualsevol quantitat, sinó només aquests paquetets que tinc disponibles. Això és el que volem dir quan parlem de magnituds quantitzades. Que no podem fer un intercanvi arbitrari d'aquestes quantitats, sinó que només ho podem fer de manera discreta amb aquests paquetets que dèiem, amb aquests quanta, amb aquestes quantitats. Aleshores, com us deia, això que passa sempre, o sigui, això és veritat, sempre, però clar, si estem en una escala macroscòpica no ens n'adonarem. Hem d'anar a coses molt petites per veure això. És com el pixelat d'una foto, no? Si no ens acostem molt a la foto no veurem el pixelat. Doncs és una mica la mateixa idea. Després hi ha altres coses que ens diu la quàntica que també són com bastant sorprenents. Una d'elles és el principi d'incertesa, que és bastant conegut, que és aquesta propietat de la natura que no podem conèixer amb absoluta certesa la posició i el moment lineal d'un objecte. Sabem el que és el moment lineal? És una cosa que estudiàvem a la física de batxillerat, és m per v, no? El moment lineal és com, no sé si jo tinc un cotxet de joguina, doncs el moment lineal serà això, la massa del cotxet per la velocitat que porti. El moment lineal. És bàsicament la velocitat, no? Aleshores, el principi d'incertesa el que ens diu és que si sabem amb molta precisió on està un objecte, no sabem a quina velocitat va. I al revés, si sabem amb molta precisió a quina velocitat va, no sabem gaire a on està l'objecte. I la darrera cosa que us volia comentar, que és un resultat també sorprenent de la mecànica quàntica, és la dualitat ona-partícula. És que les partícules es comporten com a ones i les ones es comporten com a partícules segons les estiguem observant. De fet, l'experiment de les dues escletxes es considera l'experiment més bonic de la física. No sé si explicar-vos aquí, sí, vaig explicar-vos aquí l'experiment de les dues escletxes. L'experiment de les dues escletxes és un experiment bastant famós en llum, on tenim dues ones que passen a través de dues escletxes separades, una distància que és de l'ordre de magnitud de la longitud d'ona de l'ona que estiguem veient, i sorprenentment, si el canviem en lloc de fotons, en lloc de llum, són electrons, veiem que es comporten, fan el mateix patró d'interferències que en el cas de la llum. Perquè quan estem fent interferències d'electrons, aquests electrons també es comporten com a ones. Molt bé. Aquest senyor que veieu tocant els bombos té la frigideira, això és una frigideira, és Richard P. Feynman. No sé si algú de vosaltres ha vist The Big Bang Theory. Sí? Recordeu Sheldon Cooper, que tenia un ídol, que era com el seu ídol a la física, i una vegada es comprava una furgoneta perquè havia pertanyut al seu ídol i no sé què? És aquest senyor, aquest és Richard Feynman, Premi Nobel de Física, i Feynman ens deia això, que ell veia com una gran potencialitat a la nanoscala, fer coses a aquesta escala petita, perquè a la nanoscala hi domina aquesta física que és diferent que la física intuïtiva del món que ens envolta, perquè és on emergeixen els efectes de la quàntica per una qüestió d'escala, i
Doncs en aquest sentit podem trobar, gràcies a anar a aquesta escala nanomètrica, propietats noves i aplicacions noves per a aquestes propietats. Per tant, com que hi ha molt de lloc a la nanoescala per fer coses interessants. Els materials de mida nanomètrica es troben a la natura. Per exemple, aquesta cosa que veieu aquí són un fularer. Un fularer és com una pilota de futbol buida, feta amb àtoms de carboni enllaçats entre si, amb aquesta forma com de pilota de futbol. I l'altre és un nanotub de carboni. Quan hi ha l'explosió d'un volcà, entre la cendra del volcà, com per les condicions de pressió i de temperatura que hi ha en aquesta explosió, doncs una de les coses que surten són justament aquests materials nanoestructurats, aquestes pilotes i aquests tubs d'àtoms de carboni. I si sou aficionats a la història d'Esparta, aquesta és la copa de Licurg, suposa que era el mític rei d'Esparta, i aquesta és la copa de Licurg que té nanopartícules d'or disperses en el vidre. És un vidre natural on va resultar que hi havia partícules d'or dins del vidre quan es va formar naturalment a la natura. I quan el van fer servir per fer aquesta copa, aquest artefacte cultural, doncs és bastant graciós perquè si li ve llum de fora, aquestes nanopartícules d'or dispersen la llum blava i verda, mentre que si hi ha una font de llum dins de la copa, aquestes nanopartícules d'or el que fan és transmetre les longituds d'ona llargues. O sigui que segons li vingui la llum de dins o de fora té un color diferent i això és un efecte d'aquestes nanopartícules d'or que es trobaven en aquest vidre. O sigui que els materials nanomètrics es troben a la natura i ja se'ls havia donat un ús molt abans que existís la nanociència i la nanotecnologia i la física tal com la coneixem des del segle XVIII. La gràcia és que ara no només existeixen i no només li podem donar com un ús accidental a aquest tipus de materials, sinó que els podem dissenyar, els podem produir i els podem caracteritzar. I això és el que dona lloc a aquest gran àmbit que és el de la nanociència i la nanotecnologia. I per tant d'obtenir aquests nanomaterials que tenen interès, com hem vist, tenim dues estratègies principals. Pel seu nom en anglès, bottom-up, o sigui de baix a dalt, o top-down, o sigui de dalt a baix. El bottom-up consisteix en agafar com a peces de Lego diferents entitats nanomètriques fins que tenim alguna cosa que ens funcioni i que ens interessi, i el top-down el que es fa és implementar dispositius més petits a partir de coses que d'entrada són més grans. El bottom-up típicament fa servir com coses que venen de la química clàssica per obtenir nanopartícules i autoensamblatge de molècules per obtenir estructures més complexes. I, perdoneu, he saltat una diapositiva. Per exemple, la nanolitografia és una tècnica que ens permet dibuixar patrons de nanomètrica sobre una superfície, d'acord? Típicament atacant aquesta superfície amb ions de gal·li molt accelerats. Una mica la idea és aquesta, que podem obtenir nanocoses que ens siguin útils, o bé ajuntant peces que de per si són petites, o bé agafant una cosa més gran i modificant-la de manera nanomètrica. Molt bé. Aleshores, la pregunta és, si no ho veiem, com ho podem caracteritzar? Com sabem que tenim la nanopartícula que volíem? Com sabem què és el que hem sintetitzat o el que hem construït a partir d'una cosa més gran? I si no ho veiem, com sabem què hi ha?
o com sabem que hi ha les nanopartícules a la copa de Licurg, o com sabem que dels volcans en surten aquests fluorescents i aquests nanotubs de carboni. I aquí hem de dir que la llum no ens farà servei. I això que tenim aquí és una cosa d'òptica clàssica que és molt interessant, que és el principi d'Huygens. El principi d'Huygens ens diu: jo tinc una ona esfèrica, una ona que es propaga en un electromagnètica o una ona que es propaga en un medi material. Cada punt del front d'ona, o sigui, cada punt que està en el mateix lloc de l'ona que avança, actua com un emissor puntual d'ones esfèriques. És a dir, per cada punt d'aquesta ona que avança cap aquí, tots els punts possibles estan enviant ones esfèriques. Si trobo un obstacle que és de l'ordre de magnitud de la longitud d'ona de la ona, o sigui, el que triga la ona en pujar i baixar, si troba un obstacle que s'assembla en mida al que triga la ona en pujar i baixar, el que tindré és el fenomen de la difracció. És a dir, des d'aquest punt s'emetrà una ona esfèrica. I la llum seguirà en totes direccions en lloc de seguir recte a través de l'obertura. Per tant, si jo vull veure alguna cosa amb una llum que té una longitud d'ona que és més o menys igual de grossa que aquesta cosa, em passarà això. O sigui, en lloc de tenir que em segueixi la llum avançant, el que tindré és que es dispersarà i aleshores no ho podré veure. Això ha quedat més o menys clar? Sí, no, potser? O sigui, una mica el missatge és que d'aquestes ones, com les ones lumíniques, com els fotons, d'acord? El que triga la ona en pujar i baixar, que és la seva longitud d'ona, és una mica el límit del que podem veure amb aquell tipus de llum. I la longitud d'ona de la llum visible, o sigui, el que triga la ona a recuperar, o sigui, d'un màxim al següent màxim, per la llum visible està al voltant dels 600 micròmetres. Els micròmetres són 1000 vegades més grans que els nanòmetres. Són 10 elements 6 metres. Són molt més grans que els nanòmetres. D'acord? O sigui, encara que ens anem a llum com ultravioleta, que està al voltant de les 0,3 micres, d'acord? El que tindrem és una cosa molt més gran, d'acord? Que la magnitud, que l'ordre de magnitud de la mida del que jo vull veure quan estic parlant de nanociència i nanotecnologia. D'acord? O sigui que la llum té una longitud d'ona més gran que les coses que jo vull veure en nanociència i nanotecnologia. Per tant, no em servirà. Sí? Us tinc encara aquí enganxats? No us he perdut pel camí? Aleshores, com us deia, aquest senyor és Steglov-Grif i aquesta equació ja ha sortit, és el que dèiem de la dualitat ona-corpuscle. O sigui, en les condicions adequades, qualsevol partícula es pot comportar com a ona i qualsevol ona es pot comportar com a partícula. I no només això, sinó que la longitud d'ona, o sigui, el que triga en pujar i baixar, la ona corresponent per una certa partícula és la constant, en aquest cas la constant de Planck, entre altre cop el moment lineal. I això què vol dir? Vol dir que puc tenir una ona amb una longitud d'ona tan petita com vulgui si li dono prou velocitat a una partícula. Sí? Could you repeat? Vull dir, perdó, estava pensant ara mateix. Pots... Sí,
com que la velocitat està al denominador i és la longitud d'ona, que és el que ens limita el que podem veure, jo, si vull tenir una longitud d'ona molt petita, el que he de fer és agafar la partícula i donar-li molta velocitat. Perquè aquesta longitud d'ona, aquesta mida de l'ona, entre un màxim i un màxim l'hora, dependrà inversament del moment lineal. I de l'energia que li donis. Exacte, el moment lineal dependrà de l'energia. Sí, és que primer és l'energia, després el moment lineal. Sí, o sigui, si estem en una cosa molt clàssica, doncs sí, no? O sigui, 1 mig de mv quadrat. No, és l'equació de Planck. Sí, l'equació de Planck és la que tenim aquí, Sí, és energia. Sí, però el que tenim aquí al denominador és el moment. Com arribem al moment? Com arribem a l'energia cinètica? Exacte. Aquí ho teniu, o sigui, aquí ho teniu. En el cas de l'electró, aquí veiem l'energia electromagnètica, com la convertim en energia cinètica per trobar la velocitat. Aquest és el potencial d'acceleració de l'electró, la càrrega de l'electró, la massa de l'electró en repòs, a primer ordre, la velocitat. Si hem d'anar a correccions relativistes, tenim aquestes correccions relativistes i no volem fer servir la massa en repòs. Però al final del dia, el missatge és que el que hem de fer, si volem una cosa que tingui una longitud d'ona molt petita, és donar-li una bona castanya i que vagi molt ràpid. Sí? Fins aquí tothom d'acord? Sí? Vale. Molt bé, aleshores, si agafem un electró i l'accelerem amb una diferència de potencial de 200 kV, per exemple, i fem el càlcul amb les correccions relativistes, perquè el que tindrem, perquè si mireu quina velocitat surt accelerant un electró a 200.000 volts, és una cosa que ja potser està a prop de 2/3 de la velocitat de la llum i per això hem de fer aquest càlcul relativista. El que veiem és que la longitud d'ona és de l'ordre dels picòmetres, o sigui, 1000 vegades més petit que el nanòmetre. Sí? Per tant, això vol dir que si jo agafo un electró i l'accelero amb molts volts, de l'ordre de 100.000 volts, tinc una cosa que em permet veure, en principi, picòmetres. I per què agafem els electrons i no agafem una altra cosa? O sigui, per exemple, els neutrons ens permeten fer experiments de difracció, ja veurem què és la difracció, però ens permeten fer experiments tenint en compte que la longitud d'ona dels neutrons és de l'ordre de l'Armstrong, 10 elements, 10 metres, 10 vegades més petit que un nanòmetre, o raigs X, que també és de l'ordre de l'Armstrong, 10 vegades més petit que un nanòmetre. I per què no intentem veure coses amb neutrons o amb raigs X? Quin és l'avantatge dels electrons i per què us estic parlant ara d'electrons? La gràcia és que, si recordeu una mica d'electromagnetisme de l'institut, tenim la possibilitat de canviar la trajectòria dels electrons fent servir camps electromagnètics. I això ens permet tenir una cosa que ens sembla molt a una lent òptica pels electrons entesos com a ones. I això és el microscopi electrònic, que el van desenvolupar als anys 30 aquests dos senyors, que no són tan famosos com de Broglie i Feynman, que són Ruska i Noll, dos senyors que treballaven a Berlín, van fer un microscopi que en lloc de fer servir llum, feia servir electrons accelerats amb una bona castanya, de l'ordre dels 100.000 volts. I aquest és el primer model, diguem. Aquest és un microscopi modern, dels que tenim a disposició ara mateix. La diferència principal és que aquests últims microscopis que tenim a disposició corregeixen molt bé les aberracions d'aquestes lents. Són lents que,
com que es basen en camps, és el que voldríeu, com que es basen en camps electromagnètics, tenen moltes aberracions, seria com fer òptica amb pols d'ampolla de Coca-Cola, i durant els últims anys, les últimes dècades, hi ha hagut molta recerca per corregir aquestes aberracions, com per posar-li ulleres a aquests microscopis, i ara tenim microscopis que permeten veure moltes coses. Per exemple, aquí teniu un material mesoporós, el que se'n diu material mesoporós, que està fet amb aquesta geometria altre cop pel que us deia d'augmentar el màxim possible la superfície disponible per una massa donada, i per això té aquesta forma com de rusc, i si anem a mirar el detall, el que veieu aquí és la projecció de la simetria de l'ordre dels àtoms en aquesta estructura. O sigui que bàsicament això que estem veient aquí són les columnes atòmiques d'aquest material, el qual és molt guai, trobo. Les imatges són difícils d'interpretar, típicament, perquè són imatges que tenen molta física al darrere de com es produeixen i aleshores no sempre són intuïtives. Això és un full de metall una mica inclinat i les coses aquestes rares que veieu que semblen com plantes és com la inclinació del full de metall. Molt bé, aquí veiem però en qualsevol cas aquesta projecció de la simetria de les columnes atòmiques en aquest material. Aleshores, sabeu el que és un sòlid? Un sòlid és això, no? És com, pam, pam, això és sòlid. Per què és sòlid? És sòlid perquè els àtoms estan col·locats d'una manera rígida entre ells. Si no estiguessin col·locats a una distància rígida entre ells i aquesta distància entre àtoms pogués variar, tindríem un líquid o tindríem un gas. El que defineix un sòlid és que els àtoms estan lligats d'una manera, diguem, permanent. I els sòlids cristal·lins es caracteritzen perquè els seus àtoms conformen una sèrie de simetries que obtenim repetint el mateix patró d'àtoms moltes vegades en moltes direccions. Per exemple, aquí tenim aquest patró, que són dos àtoms de dos elements, i veieu com es van repetint en tot l'espai, també repetirien cap a fora de la pissarra totes les vegades que calgués. Això és el que fa que un sòlid sigui cristal·lí. Això ja no entraré molt aquí, però aquesta és la idea. I aquestes simetries en 3 dimensions resulta que la natura i les matemàtiques ens diuen que només poden ser de 14 tipus. Posem aquí totes les matemàtiques de totes les operacions de simetria i de possibles en 3 dimensions, només hi ha 14 maneres en les quals es pot repetir en tot l'espai aquest patró atòmic que es va repetint en l'espai. Aleshores, si l'electró és una ona, els sòlids es comporten com una xarxa de difracció. És a dir, que els sòlids fan exactament el mateix que l'experiment de les escletxes de Young, on en lloc de tenir aquestes dues escletxes que les fem nosaltres en un paperet i fem passar la llum, doncs el que fa d'escletxa és la distància entre les columnes atòmiques en el sòlid. De manera que la llum passa a través, difracta i tenim un patró de difracció que recollim, de la mateixa manera que tindríem per la llum si la féssim passar a través d'una xarxa de difracció. O sigui que si tenim un electró i un cristall ideal, que és aquesta repetició infinita d'una unitat estructural, o sigui, d'un grup d'àtoms repetits en l'espai en totes les dimensions moltes vegades, aquest electró
entès com a ona, quan passi a través d'aquesta xarxa ens donarà un patró de difracció que ens donarà la simetria d'aquesta xarxa. Aquesta difracció d'electrons es va votar com l'experiment més bonic de la física perquè, com us deia i us avançava, posa en evidència aquesta naturalesa ondulatòria de l'electró. I Feynman també ens deia que aquest és un fenomen, la difracció d'electrons, que no es pot explicar de cap manera clàssica i que conté un misteri i que a qui no li sembli una cosa superestranya i superal·lucinant és perquè no ha entès l'estrany i l'al·lucinant que és. I per això la difracció d'electrons és una cosa com molt bonica en la història de la física. Aleshores, tenim aquesta manera de veure amb electrons, de difractar i de veure imatges, i això quines aplicacions té després en com nosaltres fem nanociència i nanotecnologia amb aplicacions reals en el món real. Doncs, per exemple, els LEDs, tothom fem servir llums de LEDs, no? Doncs els LEDs es basen en... Els LEDs blancs es basen en la suma dels LEDs d'altres colors. El LED blau es va trobar perquè era un material que no estava perfectament ordenat, com us he explicat, que han de ser els sòlids cristal·lins, sinó que tenia una sèrie d'interrupcions a la simetria, tenia una sèrie de defectes. I aquests defectes són els que donen lloc a aquesta llum blava. I això es va veure per microscòpia electrònica, i es va entendre per microscòpia electrònica com aquesta interrupció de la periodicitat de la xarxa cristal·lina en aquests semiconductors és el que donava lloc a aquestes emissions en el blau dels LEDs. Aquí teniu LEDs més nanocristal·lins, després en electrònica, en computació. No sé si coneixeu la llei de Moore. La llei de Moore ens diu que el número de transistors que hi ha en un circuit es dobla aproximadament cada 2 anys. I un material que és bastant interessant per poder fer computació a la nanoscala, poder fer dispositius electrònics a la nanoscala és el grafè, que és un material dos-dimensional, o sigui que aquesta repetició del patró dels àtoms no es repeteix en tot l'espai, sinó només en 2 dimensions, és un material dos-dimensional. I aquest grafè és un material superimportant ara mateix en moltes aplicacions tecnològiques, i aquests dos senyors, l'Andrei Gay i el Novoselov, el van obtenir el 2024 exfoliant mecànicament grafit, o sigui, grafit de la mina d'un llapis. Van utilitzar una cinta d'acero per exfoliar el grafit que es troba, per exemple, a les mines del llapis, i van trobar aquest material superinteressant i supercontent. He de dir que aquests dos senyors van guanyar el Nobel de Física, però també havien guanyat el Ig Nobel de Física, que és una cosa que us animo a seguir. Els premis Ig Nobel són uns premis que es donen a la recerca més friqui, o sigui, no a la recerca més interessant o més aplicacions, sinó més friqui. Hi ha un Ig Nobel de Matemàtiques per una gent que va estudiar com es trenquen els espaguetis quan es trenquen els espaguetis, que després va tenir aplicacions, per exemple, en seguretat de ponts, però les coses més friquis guanyen l'Ig Nobel. I aquesta gent, doncs, havia guanyat l'Ig Nobel per demostrar com supercomputació fent la bisagra de notes. O sigui que són gent que juga, i la gent que juga normalment és la gent que acaba trobant coses interessants, com en aquest cas el grafè, que és aquest material 2D d'àtoms de carboni ordenats en un pla i que té unes propietats electròniques superinteressants. O sigui, aquest que us deia, el grafè pot substituir el silici en l'electrònica perquè té una alta densitat de portadors, pot suportar altes densitats de corrent, o sigui, pot suportar més corrent que, per exemple, un fil de coure,
té molt bona conductivitat tèrmica, és flexible, impermeable, transparent, dúctil, o sigui, és un molt bon material. Després... Sí. S'ha aconseguit produir amb... Aquest és el tema. El que s'està aconseguint produir en massa és l'òxid de grafè, que coses que són un entremig entre grafè i òxid de grafè i que es comporten prou bé a escala industrial. Després, en coses més de laboratori, doncs sí, clar, s'estan fent coses. Sí, el senyor darrere és escèptic al respecte. Sí, estan fent coses, inclús s'estan fent coses de transductors neuronals, dispositius electrònics, s'estan fent coses molt punteres. Sí. Aleshores, l'electrònica com la coneixem té a veure amb uns i zeros que són l'electró passa, l'electró no passa, d'acord? Però l'electró té una propietat intrínseca de la que també ens informa la quàntica, que és l'espín. Bàsicament, l'espín és com una propietat intrínseca que després a nivell macroscòpic dona lloc a magnetisme, per exemple, i que bàsicament és un número quàntic que en l'electró pot ser com cap amunt o cap avall. Aleshores, això és una cosa que ens pot permetre fer computació quàntica. En lloc de l'electró hi és o l'electró no hi és, doncs l'electró mira cap amunt o l'electró mira cap avall. Aleshores, això és com més enllà de l'electrònica, el que en diem l'espintrònica. Els materials per espintrònica ens donen com moltes possibilitats de treballar. Per exemple, són els que van fer possible les memòries d'estat sòlid, les memòries aquestes extraïbles que fem servir quadradetes, es basen en espintrònica i també hi va haver un premi Nobel per l'espintrònica per Albert Feld. I aquí veiem com aquests materials crescuts en capes primes també s'ha de veure una mica com creixen en diferents situacions i per veure-ho altre cop recorrem a la microscòpia electrònica. I finalment, potser el més interessant és com el tema de la biomedicina, com les nanopartícules es poden fer servir tant per imatge mèdica com per remediació, com per exemple, en oncologia es fan servir nanopartícules magnètiques per escalfar localment alguns teixits de manera fent la tria que no siguin teixits sans. I aquí, per exemple, veiem el fet de tenir materials amb propietats magnètiques diferents, amb nanopartícules que tenen un nucli i una escorça d'aquests dos tipus de materials diferents, és una cosa que ens va bé per aquesta biomedicina. I això, diferents maneres de trobar com està feta aquesta nanopartícula. Molt bé, i amb això acabaria amb aquesta aplicació que és especialment rellevant de les nanopartícules per tractament i per diagnòstic de malalties. Molt bé, moltes gràcies. Qualsevol cosa us podeu adreçar a la UB Divulga, que és qui ens porta a fer aquestes activitats, i pregunteu coses, comenteu coses.